La ciutadania de Sabadell valora amb un 8,4 sobre 10 el servei que presta Aigua Sabadell a la ciutat. Així es desprèn dels resultats de l'enquesta anual de satisfacció dels veïns i veïnes respecte a la companyia que s'han presentat aquest divendres a l'Aula de l'Aigua. De fet, la satisfacció global dels sabadellencs ascendeix enguany al seu màxim històric, 3 dècimes per sobre de l'any passat. Permet veure com estem arribant a la ciutadania. En aquest cas ens ha puntuat amb un 8,4, una nota molt elevada, molt alta, que porta, a més, és la millor de l'històric dels últims anys. L'any passat vam aconseguir ja un rècord històric amb un 8,1, això ens posava una pressió afegida molt important. Ens felicitem per això, però a la vegada també és important buscar aquestes oportunitats de millora, on està aquest 1,6 que ens ha de permetre seguir millorant i buscant l'excel·lència. De l'enquesta realitzada via telefònica per l'estudi Feedback, amb una mostra de 300 habitatges de Sabadell entre el 5 i el 14 de febrer, també es desprèn que els sabadellencs valoren molt positivament la manca de talls i la qualitat del servei d'atenció als clients. Per contra, els principals aspectes a millorar són el gust de l'aigua i el preu. Els aspectes més positius, no, arrel d'aquestes consultes que hem fet els ciutadans i ciutadanes de Sabadell, sobretot doncs, els aspectes positius han estat el bon servei en general, per nosaltres això és molt important. En segon lloc ha estat el servei continuat, que no tenim talls. Això també avui en dia, en època de sequera, tal com estem vivint tots, ja sabem, és també molt rellevant. Una de les prioritats d'Aigua Sabadell és donar a conèixer les bonificacions i ajudes destinades a persones en situació vulnerable per fer front al rebut de l'aigua. Des de la companyia ja programen noves accions per seguir informant sobre aquestes ajudes i és que la ciutadania valora amb un 8,8% la tasca d'acció social i de protecció dels més vulnerables d'Aigua Sabadell.